Bé, bona nit a tothom i benvinguts en aquest acte d'homenatge al periodista Xavier Vinader. Com a degà de la facultat, em toca donar-los la benvinguda i dir-los que estem molt, molt orgullosos de tenir aquí aquest acte d'homenatge. En els alumnes de primer aquest any els hem fet llegir, els hem demanat que llegissin un llibre que es titula Lecciones de los Maestros. És un llibre de George Steiner i ha resultat ser bastant complicat. En aquest llibre, George Steiner ens explica quins han estat els seus mestres i hem dit que el llegissin perquè els estudiants vegin que no es pot viure sense uns mestres. No hi ha un exercici d'una professió sense uns mestres i no hi ha un exercici de la humanitat sense uns grans mestres. De tota manera, el llibre ha resultat, ja ho he dit, una mica difícil, jo crec que perquè ha resultat teòric. Quan trobem el periodista Xavier Vinader, trobem un mestre i trobem un mestre de carn i ossos. El trobem al costat, el trobem davant nostre i amb ell podem parlar. I és una manera d'aprendre, jo crec, en aquesta casa, una manera d'aprendre a ser, en aquest cas, periodista i una manera d'aprendre a ser també home, a ser persona. El periodisme i la democràcia són dues institucions distintes, d'ordre distint, però que van juntes. És impossible una democràcia en la nostra societat de desconeguts, on no hi ha places on discutir. En aquesta nostra societat és impossible una democràcia sense el periodisme. Xavier Vinader ha estat i és per tots nosaltres un mestre per la seva honestedat. Honestedat vol dir anar a les fonts, vol dir el que un pensa realment, el que un creu. Honestedat vol dir independència, i si vol dir independència, dir el que un pensa vol dir al mateix temps crear una certa incomoditat a l'entorn. Això és inherent al periodisme i, repeteixo, és inherent a la democràcia. Un periodista vol dir, en segon terme o en segon punt, saber escollir els temes, les notícies, què és important. Les notícies apareixen en un dia a milers i algú ens ha de dir a la gent, a tota la gent, què és important i què és important pel bé comú. Estem acostumats al bé individual. No tirarem endavant, la nostra societat no pot tirar endavant si algú no es preocupa pel bé comú, pel bé de tots. I aquest algú que ens uneixi a tots plegats per prendre decisions respecte al bé comú és el periodista. Un periodista que al cap i a la fi, en aquesta nostra societat, o uns periodistes que en aquesta nostra societat han de ser, entre altres, un element d'humanització, anava a dir ferment, d'humanització. Un mestre pels estudiants, un mestre per tots nosaltres, benvingut i ben homenatjat, Xavier Vinader. Moltes gràcies. I ara passo la paraula al professor Antoni Segura, catedràtic d'Història Contemporània i director del Centre d'Estudis Històrics Internacionals, Pavelló de la República de la Universitat de Barcelona. Bé, bona tarda a tothom. Per mi és un plaer estar de nou amb en Xavier per comentar el llibre que ha fet a quatre mans, diguem-ne, amb en Jaume Busquer. Jo us podria dir que estic aquí, entre altres raons, perquè el Xavier va tenir la generositat de dipositar el seu fons personal al centre
que estic dirigint i que, per tant, la Universitat de Barcelona li estarà sempre molt agraït de que el seu immens fons doncs, pugui estar a disposició de tots aquells investigadors que el vulguin utilitzar i que això sigui precisament el meu centre. I podria continuar fent una intervenció, diguem-ne, convencional, com la que he començat. Suposo que ja us heu donat compte, és cert, i l'agraïment és cert, però no vull fer una intervenció convencional perquè estic en una facultat de periodisme. I a vegades diuen que els periodistes i els historiadors tenen males relacions, no sé per què. Hi ha periodistes que diuen que els historiadors no sabem escriure, excepte un amic periodista que hi ha dos que sí que diu, jo tinc dos amics historiadors que sí que saben escriure, però el que passa és que ell és molt amic nostre, no? I segurament és mentida. Però és clar, jo penso que també hi ha una altra raó. La raó és que sovint hi ha mals historiadors i sovint hi ha periodistes masseis amb el poder. Jo tinc gravada una frase al cap, no? d'una periodista, una periodista arriscada com el Xavier, una periodista que s'arrisca, la Mira Haas, que viu a Ramallah, a Ramallah. Ella és israeliana, periodista dels pocs diaris d'Israel que es pot llegir, el Haaretz, i ja fa anys va decidir viure amb els ocupats, per patir amb ells el que suposa l'ocupació que du a terme el govern del seu país. I la Mira deia que, o diu, que si el periodista té alguna funció és la de fer de control del poder. I jo crec que el Xavier és una mostra d'això. El Xavier ha estat un control. Anava a dir una cosa que no la puc dir. Anava a dir que va estar una mosca collonera del control, del poder. Perquè, en certa mesura, el Xavier havia fet nosa. Ha fet molta nosa. Ell va exercir, i exerceix encara, evidentment, però sobretot va exercir en uns moments complicats, com els de la transició. I ell és d'aquests periodistes que practiquen el compromís. I jo amb aquests, jo no sé si sóc un bon o un mal historiador, segurament sóc bastant dolent, però si hi ha periodistes amb els que m'entenc són amb els que, com el Xavier, doncs, tenen un compromís. Jo dic aquí amb una facultat de periodisme, perquè suposo que tothom pensa, jo tinc un amic que a vegades diu botades, potser el coneixereu, és el Fran Sevilla, corresponsal de Ràdio Nacional, no? I ell en una aula o en un auditori com aquest un dia estava molt ple i entra i va dir, escolteu, no us penseu que sereu Fran Sevilla, és una mica prepotent ell a vegades, no? Diu, perquè dels que hi ha aquí ningú serà Fran Sevilla. I bé, és una veritat a mitges, perquè per ser Xavier Vinader o per ser Fran Sevilla cal compromís, cal estar disposat a entrar a Kabul quan encara no ha entrat ningú, i cal estar disposat a furgar amb les xarxes negres de l'extrema dreta quan posaven en perill el procés de transició tímid i segurament sense arribar on molts haguessin volgut d'aquest país. I cal estar disposat a anar a l'exili, en una època que ja no es anava a l'exili, perquè a l'exili es anava durant el franquisme i ell acaba anant a l'exili quan el Franco ja és mort. La qual cosa encara té més mèrit, perquè vol dir que aquest control del poder que diu la Mira Haaretz el va exercir en totes les seves conseqüències, fins i tot quan en principi semblava que aquí ja tots érem feliços i que ens ho passaríem molt bé. Com han demostrat les dues o tres crisis que portem ja, ni som feliços ni ens ho acabem de passar bé. I jo insisteixo, penso, pels que esteu estudiant periodisme, que sí que podem ser amics els historiadors i els periodistes, sobretot si els historiadors aprenem a escriure bé i els periodistes són periodistes com el Xavier Vinader. I no és fàcil, perquè mantenir aquest compromís al llarg de tota una vida professional, que és el que ha fet ell i el que segueix fent,
doncs et porta problemes. Porta problemes. No sempre treballes on voldries treballar. A vegades et treuen, a vegades et persegueixen, a vegades t'injurien, a vegades et calumnien, a vegades et tanquen fortes, a vegades, moltes vegades, acabes exercint un paper que no estàs segur si és el que correspon. Perquè jo en el pròleg dic una cosa i la crec fermament. Els que ja tenim una edat, jo ja la tinc, vam tenir un bany, jo no sé si afortunat o no, d'un marxisme ortodoxe, que és el que arribava aquí en comptagotes. I jo sempre recordo jo del control social, els mecanismes de control social. Els clàssics que els va definir Engels, la família, l'estat. I en aquests moments, jo en el pròleg intento dir una cosa que més, cada cop n'estic més convençut. Els mecanismes de control social en aquests moments ja no són la família, la propietat i l'estat, que és el que deia Engels. Cada cop més els mecanismes de control social, és a dir, perquè ens portem bé, igual que la psicoanàlisi, com deien uns altusarians, no serveix per curar, sinó perquè tornis a integrar-te a la cadena de producció, que és realment el que li interessa al sistema, no? Doncs els mecanismes de control social estan perquè fem bondat. És com els 59 segons, l'únic que jo de baixar-se s'apaga. No, deia que els mecanismes de control social, és clar que tenen un paper. És el paper de que siguem bons xicots o bones xicotes, no qüestionem el poder, no qüestionem la divisió del treball, no qüestionem l'explotació, no qüestionem tot el que és qüestionable i caldria qüestionar. I crec que això en els mitjans de comunicació s'està traduint en una certa banalització de la professió. És a dir, cada cop s'informa menys, s'informa malament, hi ha informatius que fan pena, que fan pena, que són per posar-se a plorar, que es pot obrir en qualsevol tonteria que ha passat en qualsevol poblet de mala mort, mentre a Egipte s'està produint la revolució i no ens donem compte, no la reconeixem. No reconeixem allò que va passar a finals del segle XVIII a França i està succeint ara, i no la reconeixem justament perquè tota la informació que ens han donat durant molt de temps està tan esbiaixada, ens ha creat uns tòpics, ens ha creat uns clixés d'aquestes societats que ens sembla impossible que surtin al carrer sense banderes de l'islam, sense barbuts o amb pocs barbuts. Amb perdó dels que duen barba, que en tinguin aquí davant, però suposo que se m'entén el que vull dir, és l'estereotip del fonamentalista tancat de ment. I és clar, ara resulta que no, que veiem xavals joves que a través de les xarxes socials convoquen i que han posat tot el món en dificultats. Els francesos més perquè més els ministres tenen el costum d'acceptar les invitacions per anar a passar les vacances. Primer va ser la d'Exteriors a Tunísia i ja resulta que hi ha un altre que ha anat a passar els Nadals convidat pel Mubarak, que li ha pagat des de l'avió el circuit pel Nil, no? I és clar, si un diu aquestes coses o si els periodistes realment acaben fent la feina que han de fer, i es pot fer amb humor, es pot fer en seriositat, es pot fer de moltes maneres, però en tot cas cal fer-ho. I si els periodistes no fan això i els historiadors no expliquem la història com caldria explicar-la, doncs resulta que els mitjans de control social avui dia s'han desplaçat. Ja no són la propietat, perquè gairebé ningú és propietari de res, excepte els bancs.
I més després d'aquesta darrera crisi, que fins i tot les hipoteques els hi donaran els pisos en què vivim. La família, perquè el concepte de família ha canviat. I l'Estat, perquè cada cop és més ocult. Segurament cada cop n'hi ha menys, entre altres coses perquè exercir el control només a partir de les fronteres dels antics estats-nació cada cop té menys sentit. Llavors el control de veritat s'exerceix negant-se la informació. I per això calen periodistes com el Javier, que malgrat tots els inconvenients personals i biogràfics que això li ha costat al llarg de la seva vida, doncs segueixin insistint que aquest és un ofici o una professió digna que té un sentit social i que aquest sentit social és assolir un compromís amb la societat que t'ha tocat viure, amb aquesta mena d'espurna dins de la foscor que és la vida, anem acompanyats d'altres que han coincidit amb nosaltres en aquest instant fugaç que és la vida. I és important saber que les nostres referències són aquests que ens envolten i que per tant la feina que fem té un sentit si hi ha un compromís amb tota aquesta gent que ens envolta. I això és el que jo voldria destacar del Javier. A mi fa ja uns anys que ens coneixem, quan se'm va plantejar a través de l'amic Mario Romeo i l'amic Antoni Batista, un altre periodista, doncs que el Javier volia donar el seu fons i que en fi, coneixia i li havien parlat bé del Pavelló de la República i que li agradaria que estigués allà, doncs jo vaig estar molt satisfet perquè vaig pensar que era en el fons d'uns dels pocs periodistes d'informació, de recerca, de compromís que quedaven en el país i que per tant valia molt la pena tenir el seu fons al Pavelló de la República. I públicament s'ho torno a agrair, ja ho he fet diverses vegades. I públicament també, i amb això gairebé acabaré, jo us hauré de deixar, perquè avui no dormo a Barcelona, dormo a Madrid, amb un periple que inicio i si no perdré l'avió. Deia abans d'acabar que no només és que estic satisfet, sinó insistir que com que estic en una facultat de periodisme, no tinc res contra els periodistes. La meva filla és periodista i està a Quito, és a dir, que entre altres coses ha viscut en primera línia i càmera en mà el cop d'estat del passat mes de setembre. Al contrari, tinc molts bons amics periodistes, no sé si tinc tants bons amics historiadors perquè, en fi, perquè el gremi sempre té els seus més i menys, no? Però ja que estic en una facultat de periodisme i davant de futurs periodistes, jo us insistiria, sigueu periodistes, sí, però intenteu ser periodistes com el Javier. Agafeu la faceta que agafeu després, però penseu que la vostra professió, qualsevol professió de fet, té sentit si hi ha un compromís amb la societat que t'envolta i en la que en certa mesura et deus. I això el Javier ho ha practicat sempre i ho segueix practicant, i per tant estic orgullós no només de que el seu fons estigui al meu centre, sinó de la seva amistat i el seu carinyo que moltes vegades doncs, m'ha manifestat i que per tant jo intento correspondre amb la mesura de les meves possibilitats. I ja us dic que no és fàcil, no serà fàcil i si llegiu el llibre ho comprovareu i això comportarà problemes, molts problemes us comportarà. I us tancarà moltes portes i a vegades és difícil seguir i a vegades t'hi jugues la pell i a vegades has d'anar a reunions com explica ell en algun moment que no saps com tornaràs o si tornaràs bé perquè saps que davant tens gent amb pocs escrúpols i a vegades fins i tot amb armes però bé, cal tenir coratge, cal seguir endavant i com deia la Mira Haas que ja que he començat amb la cita d'ell deia doncs cal ser el control del poder, o si preferiu, com deia, la mosca collonera al poder, que encara els hi emprenya més. Gràcies. Gràcies. Ara té la paraula el senyor Jaume Busqué, autor del llibre Xavier Vinader i Sánchez,
periodisme i compromís. Il·lustríssim senyor degà de la Facultat de Comunicació de Blanquerna, Universitat Ramon Llull, doctor Antoni Segura, amic Xavier Vinader i Jordi Évole, professors, estudiants, amigues i amics. He tingut la immensa fortuna de dedicar 2 anys de la meva vida a escriure el llibre que porta com a títol Xavier Vinader i Sánchez, Periodisme i Compromís. Va ser un encàrrec del Centre d'Estudis Històrics Internacionals, Pavelló de la República, de la Universitat de Barcelona, després que en Xavier Vinader donés tot el seu fons documental a aquest organisme universitari. Ara fa un any es va presentar a l'Aula Magna de l'antiga universitat en un acte acadèmic formal i també emotiu. Però no podíem deixar passar més temps sense que un acte d'aquelles característiques se celebrés en aquesta facultat de la Universitat Ramon Llull. Tanmateix, la convocatòria d'aquest vespre respon sobretot a una noble intenció, dedicar a en Xavier Vinader un merescut reconeixement per la seva obra periodística i per una manera de fer periodisme que avui hauríem de reclamar i de recuperar. Per tot això, vull agrair molt sincerament que la Facultat de Comunicació de Blanquerna hagi volgut organitzar i acollir aquest acte d'homenatge a en Xavier Vinader, que d'altra banda figura en el quadre de docents d'aquest centre universitari. Avui, però, a mi em toca parlar del llibre i ho faré en imatges perquè cada imatge que projectarem, en el fons, va acompanyada de 1.000 paraules. La ciutat de Sabadell, on va néixer en Vinader, hi ocupa una part molt substantiva, una part que s'inicia a Ràdio Joventut de Sabadell quan en Xavi Vinader exerceix de guerriller radiofònic. I continua el diari de Sabadell, de la premsa del Movimiento, de fet, haig de destacar el moment inicial de la seva vocació com a periodista d'investigació d'aquell que ara i sempre han posat el dit a la llaga. Segons confessa el mateix Xavi Vinader, la seva inquietud per fer del periodisme un exercici lliure de denúncia dels abusos del poder i de les actuacions de l'extrema dreta comença el dia que uns membres de la Guàrdia de Franco de Sabadell van agredir el professor Manuel Jiménez de Parga i l'advocat sabadellenc Lluís Casals quan sortien d'un acte que es va celebrar a l'auditori de la Caixa d'Estalvis de Sabadell. Era l'any 1966 i en Xavi tenia 19 anys. Una de les perles literàries i periodístiques que es reprodueixen en el llibre és una entrevista a Blas Piñar, el màxim dirigent de Fuerza Nueva. El polític i el partit, que tant es van distingir per les seves actuacions violentes, havien organitzat un míting que s'havia de fer al Palau de la Música Catalana i, en segona instància, al Teatre La Faràndula de Sabadell. Sembla que el governador civil de Barcelona va desviar les pretensions dels dirigents feixistes i finalment va autoritzar el míting a Sant Celoni. Aquella entrevista, que s'havia de publicar al diari Sabadell, va quedar en un calaix per ordre expressa del seu director i fins avui ha restat inèdita. És una autèntica lliçó de bona literatura periodística que combina la vena irònica dels dos redactors, Xavier Vinader i Pere Fontgrassa, amb la transcendència del moment històric que vivien Blas Piñar i els seus acòlits en aquesta petita població vallesana. La seva constant i persistent activitat contra l'extrema dreta local amb tentacles visibles a tot l'Estat fa que el 9 de juliol de l'any 75, a 2:45 de la matinada, una organització ultra atenti contra el domicili familiar. La reacció a la defensiva dels directius del diari Sabadell permet veure l'enrocament d'aquest mitjà d'informació i, per contra, la resposta de l'oposició democràtica va ocupar les pàgines de Mundo Diario, ITV Express, La Vanguardia, Diari de Barcelona, Informaciones, que sense cap vacil·lació van denunciar l'acció feixista contra Xavier Vinader i la seva família. A Sabadell, Xavier Vinader dona a conèixer la dinàmica del moviment obrer, les lluites als barris per unes condicions de vida més dignes i forma part de l'oposició democràtica clandestina. Cobreix diàriament la vaga general política que té els seus orígens en la data de 22 de desembre de l'any 75 i es generalitza a partir del 10 de febrer de l'any 76. Hem de recordar que els preliminars d'aquells fets es troben en la presentació a l'Ajuntament de Sabadell d'un document firmat per 14 associacions de veïns que reclamaven l'inici d'un procés democràtic,
l'amnistia general i l'abolició de la pena de mort. A TV Express, Xavier Vinader va retratar els fets que van commocionar la ciutat de Sabadell, on es materialitzava, més enllà de la teoria política, el que havia de ser la ruptura democràtica. Salvador Sánchez Terán, el governador civil, en parla extensament a les seves memòries. I per la seva banda, Manuel Fraga Iribarne, ministre de Governació, compara els esdeveniments de Sabadell amb l'ocupació bolxevic de Petrograd de l'any 1917. La vaga va acabar-se el 27 de febrer de 1976 i en el pavelló esportiu los asistentes aplaudieron la objetivitat informativa de TV Express i Mundo Diario. Existeix un llibre inèdit en Xavier Vinader sobre la vaga general de Sabadell de l'any 76, un llibre que es troba a l'Arxiu Històric de Sabadell i que molt segurament aviat recuperarem i posarem a disposició dels lectors i dels historiadors. Aquest llibre, escrit originalment en llengua castellana, portarà com a títol, probablement, «Cuando los obreros fueron los amos» i forma part indiscutible de la nostra memòria col·lectiva, de la història de Sabadell i del periodisme més rigorós, més compromès i més exigent. A la revista Mundo, a l'Arreu, a Primera Plana i a Interviu, en Xavier Vinader denuncia les accions de l'extrema dreta, localitza els actors de l'atemptat contra el Papus, que tenia la redacció a pocs metres d'on som ara, i en els seus reportatges apareixen els noms d'Alberto Royuela, Miguel Gómez Benet, Estefano Laquiaie, Isidro Carmona, Juan José Bostàpies, Francisco Fernández Paredes, membres d'organitzacions feixistes que actuaven en connivència amb sectors de la policia, de la Guàrdia Civil i l'Exèrcit, i que trobem també en altres actuacions criminals com els fets de Montejurra del 9 de maig de 1976. El periodisme que ell practica, els reportatges que ha escrit i escriu encara, denuncien les trames feixistes procedents d'Alemanya, d'Itàlia, de Portugal, de Suècia, i situa en el mapa de Catalunya i d'Espanya els camps d'entrenament de les organitzacions ultres i explica les seves tàctiques desestabilitzadores. Són impactants encara avui les dues entrevistes que en Xavier Vinader va publicar a la revista Arreu i a Por Favor. La primera, a l'advocat Josep Oriol Garau, que va fer-se càrrec de la defensa de Salvador Puig Antich davant del Consell de Guerra, que el va condemnar a mort. Un peu de foto que deia la sentència era ja dictada abans del judici va provocar que la justícia militar iniciés un expedient contra en Xavier Vinader acusat d'injúries a l'administració de la justícia militar. La segona entrevista era una conversa amb el funcionari de presons Jesús Irurre. Aquests dos testimonis, si els llegiu, no us deixaran indiferents. Això que ara veieu és el procediment militar que es conserva precisament a l'arxiu del Tribunal Militar de Barcelona, de la 4a Regió Militar. Entra en contacte amb membres de l'organització ETA, investiga la guerra bruta contra el món a Berzale i, conscient del risc que pot córrer, publica i interviu tres entrevistes a l'expolicia Francisco Ros Frutos. Són aquestes entrevistes que veieu aquí, aquests articles, són reportatges que en Xavi va escriure en aquestes revistes, Mundo, Interviu, etc. No? Bàsicament dedicades, en aquest cas, en el cas Papus, l'atemptat contra el Papus. Unes poques setmanes més tard de l'entrevista a Francisco Ros Frutos, exmembre del cos de la policia, una acció d'ETA provoca que el jutge estableixi una relació de causa-efecte i acusa Xavier Vinader d'un delicte d'inducció a l'assassinat pel qual va ser condemnat a 7 anys de presó.
Per què fui policia és el primer article, la primera entrevista que Xavier Vinader fa a Francisco Ros Frutos. A partir d'aquest moment, Xavier Vinader esdevé protagonista d'una situació jurídica complexa, enrevessada, que a mesura que passaven els anys es complicava encara més. El govern d'UCD i el del PSOE van ser incapaços de resoldre una situació que demostrava als ulls d'Europa la mala salut democràtica d'un país que ja havia superat la dictadura i havia neutralitzat un cop d'estat militar. Entre 1980 i 1984, Vinader es converteix en el primer exiliat i en el primer pres polític de la democràcia. Aquests documents que ara veieu són documents de la defensa que van a càrrec d'un advocat que era membre de la Unió Militar Democràtica. Igual com ja havia succeït quan Josep Maria Huertas Claveria, també professor d'aquesta facultat, va ser empresonat, Josep Maria Huertas Claveria va ser empresonat per un delicte d'injúries a l'exèrcit i de col·laboració amb un ben vedeta implicat en l'assassinat de Carrero Blanco. Doncs igual com en el cas de Josep Maria Huertas Claveria, la campanya de solidaritat a favor d'en Xavi Vinader va anar més enllà del corporativisme professional. Aquella campanya es va iniciar a Sabadell amb l'eslògan «Vinader, et volem a casa», que com una taca d'oli es va estendre a tots els municipis de Catalunya i a totes les organitzacions nacionals i internacionals de la premsa. I de la seva situació se'n van fer ressò Amnistia Internacional i els organismes de les Nacions Unides de Defensa dels Drets Humans. I els periodistes Joaquim Maria Puyal i Manuel Vázquez Montalbán van dedicar-li programes i entrevistes a la presó, a la premsa i a la televisió. Xavier Vinader va ingressar a la presó de Carabanchel el 8 de febrer de 1984, acompanyat del cap de la Seguretat de l'Audiència Nacional, el comissari de policia Ramon Lillo, amb qui vaig tenir ocasió de parlar sobre la part final del llibre. I davant de la meva trucada telefònica em va contestar. Vinader em va preguntar-me: un ser humano excepcional como persona y como profesional del periodismo. Conocerle fue un lujo para mí. Per tot això, per tot el que us acabo d'explicar i per molt més, un grup de persones de Sabadell i de Barcelona vam creure que en Xavi reuneix tots els mèrits perquè el govern de la Generalitat li concedís la Creu de Sant Jordi per la seva lluita pel dret a la llibertat d'expressió. Ho vam demanar al Consell de Cultura i Mitjans de Comunicació, i després s'hi van adherir una llarga llista de persones molt rellevants, entre els quals hi havia els presidents Jordi Pujol i Pasqual Maragall. Aquesta distinció li va ser concedida l'any 2007. Però des de fa pocs mesos, un grup d'amics i moltes entitats sabadellenques i també de Barcelona han iniciat una campanya per demanar a l'Ajuntament de Sabadell i al seu alcalde que sigui atorgada la medalla de la ciutat en Xavier Vinader. El procés és obert i s'acumulen les adhesions, i estem segurs i esperem que els representants municipals de Sabadell prenguin aquest acord i ho facin de manera unànime. Moltes gràcies, repeteixo, al degà de la Facultat de Comunicació de Blanquerna, doctor Miquel Tresserres, moltes gràcies també al doctor Antoni Segura, director del SEI, Pavelló de la República, per acompanyar-los i per les seves paraules, en Jordi Évole, per la seva alenada d'aire fresc, ara el sentirem, transgressor, i alhora seriós i compromès en un nou tipus de periodisme, i el professor i cap de premsa d'aquesta facultat, Josep Maria Brugués, per posar-ho tan fàcil. I a tu, Xavier, gràcies per la teva amistat. Gràcies, senyor Jaume Busqué, i ara té la paraula el Jordi Évole. Molt bé, moltes gràcies. La veritat és que em sento un privilegiat d'estar a aquesta taula. He de demanar disculpes d'entrada perquè en principi teníem previst, Xavier, convidar algun periodista de prestigi, però com no el van trobar em van trucar a mi. Jo sé que tu et mereixes molt més, però t'hauràs de conformar amb això avui. Molts de vosaltres us preguntareu que, doncs, què fa aquest de la tele aquí en aquesta taula al costat
d'un mestre com el Xavier Vinader. Doncs us ho explicaré quina és i quina ha sigut i quina, bueno, quina espero que sigui també la meva relació amb el Xavier. La meva coneixença del Xavier va arribar molt aviat, quan jo era molt petit. Això no t'ho he explicat mai, Xavier, però va ser així. Jo vaig conèixer el Xavier Vinader abans de tenir 10 anys, aproximadament. A casa meva, el meu avi els dimecres tenia el bonic costum de presentar-se a casa amb l'interviu. Jo ho celebrava bastant, aquest costum que tenia el meu avi. I bueno, jo a l'interviu, a veure, jo anava buscant les fotos de les noies, no us enganyaré, era així. Hi havia unes fotos estupendes i entre fotos i fotos de tant en tant apareixien reportatges que eren, es veu que eren bastant interessants. A mi m'era igual, jo anava el que anava. Per un dia, en un d'aquests reportatges que em vaig trobar, vaig veure una foto d'un senyor amb un aspecte peculiar que jo diria que estava en un pont, no sé si a Londres o a París, i que el titular d'aquell reportatge era "Entrevista a Vinader des de l'exilio". I jo, ostres, dic, això pinta bé, això què és? I vaig anar al meu pare i li vaig dir, papa, dues coses, una, què és l'exilio? I segona, qui és Vinader? I ell em va dir, jo et diré només una, què collons fas amb l'interviu? Però gràcies a voler veure a Senyores Despullades, jo et vaig conèixer, Xavier. Va ser així, no posem-nos romàntics, és d'aquesta manera. Llavors van passar els anys i a l'any 1999 jo treballava en una productora de documentals que es deia Paral·lel 40, que es diu Paral·lel 40, i el Joan González, que era el meu jefe, em va dir, li he encarregat un documental a un dels millors periodistes que he conegut en la meva vida. Dic, ah, molt bé. I de què va el documental? Diu, no, serà una sèrie documental sobre ETA. Dic, ah, perfecte. I qui és el periodista? Diu, és el Xavier Vinader. Dic, home, el de l'interviu. I bueno, dic, i jo què pinto amb tot això? Diu, tu t'aniràs amb el Xavier a fer una fase de recerca per preparar aquest documental. Dic, i això en què consistirà? Diu, doncs tu cada matí t'aniràs a casa del Xavi Vinader i des d'allà treballareu. Començareu a llegir documents, ell està, bueno, té moltes coses a casa i bueno, dic, bueno, doncs aniré cap allà. I sí, jo vaig agafar el meu metro a Cornellà, baixava cada dia allà a Plaça Tetuan i pujava a casa del Xavi Vinader, que jo crec que ell devia pensar, què fa aquest nen aquí a casa meva cada dia? Jo crec que li devia agobiar una mica veure'm per allà, perquè a part jo sóc bastant tafaner i em posava per allà, li mirava els llibres, perquè la casa del Xavi Vinader és com el Google. És a dir, tu preguntes algo, o sigui, tu dius, per exemple, invasió en soviètica a Afganistan. Al Google et sortirien pàgines i pàgines. Ell et diu, ves al prestatge 4, hi ha 15 llibres. Dic, vale. Llavors jo el posava a prova. Dic, revolució en Astúries. Ves a la cuina, allà baix al prestatge aquell, hi ha 5 llibres del tema. No sé, la pesca del mejillón cebra en el delta de l'Ebre. Sí, també tinc un allà. Ho té tot. O sigui, és un Google, però amb llibres. És una casa impressionant. I allà vam estar treballant a casa seva pues, potser 3 mesos, ben bé, o més. Jo cada matí allà ens ensenyàvem coses que escrivíem, com volíem que fos el documental, i quan ja ho teníem tot enllestit, després de treballar fort i molt bé, doncs cap televisió el va comprar. El documental aquell mai va sortir, i jo crec que el fracàs ens va unir bastant, perquè els fracassos uneixen. I bueno, a partir d'allà, a mi aquells mesos al costat del Xavi, doncs em van canviar la idea del que era aquesta professió. Jo en aquell moment ja havia passat per alguna redacció i bueno, em fixava que els jefes que jo vaig tenir, alguns d'ells, no tots, però alguns d'ells, bueno, tenien una vida bastant còmoda.
arribaven a la redacció, escrivien el que sortia pels teletips, de tant en tant t'enviaven una roda de premsa, llegíem comunicats que també ens arribaven a la redacció, escrivíem quatre ratlles, posàvem un tall de veu i per sopar a casa, i dormia a casa. Bueno, era el periodisme que jo havia conegut fins aquell moment. Clar, conèixer el Xavier Vinader, això t'ho canvia absolutament. Arribar al grau de compromís del Xavi, que ha sacrificat els millors anys de la seva vida per aquesta professió, que els ha sacrificat buscant la notícia, no conformant-se amb la primera versió, doncs crec que està a l'alçada de molt pocs. I segurament jo tampoc ho aconseguiré. Però estar aquells dies allà, a casa seva, per mi va ser una mica com caure a la marmita del Panoràmix d'Astèrix. O sigui, jo vaig caure allà dintre i no sé, o fins i tot que jo crec que tu em vas donar alguna pòssima o me la posaves en el te aquell que preparaves per la tarda, preparava un te, jo no, mai havia pres te, però tampoc li volia portar la contrària, a mi no m'agradava. Jo me'l bevia perquè ell el feia i dic, bueno, doncs si hem de veure això ho bevem, però bueno, em vaig aficionar i jo crec que allà ell devia posar una pòssima camuflada que, bueno, que d'alguna manera encara em dura i crec que li dura molta gent de la que ha passat pel costat del Xavi. Aquí es veu una mostra, que per cert és una alegria veure la sala bastant més plena de quan hem arribat. Espero que demà els que estudieu aquí li pugueu explicar als companys de, hòstia, el que us veu perdre, sobretot per poder conèixer el Xavier Vinader. Fins i tot a vegades he pensat que lo del Xavi és com una secta, hi ha el vinaderisme, que són uns seguidors del Vinader, bueno, que ens diguin, ell ens podria el que volgués, que nosaltres ho faríem. Fins i tot crec que i li dono una idea al Miquel Tresserres de no sé, jo crec que s'hauria d'impartir ja una assignatura a la facultat de teoria i pràctica de vinaderisme, perquè no sé, tinc la sensació de que molts dels que ens poden estar escoltant deuen pensar que fer el que ha fet el Xavi és molt complicat, i evidentment és molt complicat, i sobretot ara, amb el tipus de periodisme que estem fent. Jo crec que cada cop tenim més protocols, massa roda de premsa sense preguntes, massa comunicats, massa decla i vés a buscar la contradecla a veure què diu l'altre, i poquíssima investigació. Però és el que tenim i a més que és com que tot va molt de pressa, és impossible que tu puguis aconseguir les entrevistes que aconseguia el Xavi si et diuen no, és que és per demà, o pel butlletí d'aquesta tarda, o per... Bueno, tot és molt, molt ràpid, és impossible que tu t'arribis a infiltrar a cap lloc, és impossible que tu arribis a aconseguir una gran entrevista amb un personatge representatiu si tot ha d'anar tan i tan ràpid. A més, ara no es veu que no hi ha diners per fer-ho, hi ha diners per rescatar els bancs, però per fer periodisme no. Bueno, jo crec que el que hem de recórrer és a les ganes, i crec que estem en una nova generació de periodistes, alguns aquí presents, que d'això van sobrats, de ganes, i estic convençut bueno, que quan s'hi posin, doncs amb aquestes ganes podran sortejar algun d'aquests inconvenients que et trobes quan arribes a la primera redacció de la teva vida. També ens queda revelar-nos contra els nostres propis grups mediàtics, que cada cop sembla que estiguin més orientats, que cada cop sembla que estiguin més controlats, no només pel poder polític, sinó sobretot pel poder econòmic, que avui dia jo crec que és el gran censor que tenim a la nostra professió. Tu avui ja pots fer bromes del govern, pots fer bromes de la monarquia, ara no et fiquis en una marca que tingui publicitat al diari o a la televisió o a la ràdio, perquè llavors poden arribar els problemes. Bueno, tot això és el que hem d'aconseguir, crec que, sortejar. I tenim un molt bon exemple amb el Xavi Vinader. No sé, jo a vegades tinc la sensació, i abans crec que l'Antoni ho parlava, de la banalització amb la que hem caigut.
Sembla que darrerament doncs s'estigui prioritzant l'anècdota per sobre del que és important. I només cal que mireu aquesta classificació que surt ara als diaris digitals de les notícies més vistes, les més leïdes, les més comentades. Ahir la més comentada era lo de Piqué i Shakira. I la quarta o la cinquena era la nova Batasuna. I no passa res. I el que ens agrada és això, el trending topic del diumenge i del dilluns. Saps què és un trending topic, Xavier? No tens Twitter? No ets ningú, eh? Si no tens Twitter, no... Bueno, això de la Shakira i el Piqué pues ens crida molt l'atenció i és el que més surt, almenys en els comentaris de més vistos. És veritat que després els mitjans, els titulars grans són per altres temes, però el que acaba interessant és això. Bueno, no sé, jo crec que si nosaltres i vosaltres, els que sobretot esteu començant ara, intentem construir una bona cuina periodística, crec que al final també es refinarà el paladar de la nostra audiència. I si necessitem un xef per tenir uns consells, jo us recomano que el xef sigui el Xavier Vinader. I bueno, no sé si algun dia se'm passarà l'efecte de la pòssima que em vas donar. Segur que no arribo al grau de compromís que tu has tingut, perquè el teu grau de sacrifici és molt difícil de trobar avui dia, però mentre em vagi durant, continuaré dient quan em preguntin que jo de gran vull ser com el Xavier Vinader. Moltes gràcies, mestre. I ara té la paraula el Xavier Vinader, periodista. Bé, apreciat Degà, benvingut Antoni, amic Jaume, entranyable Jordi, benvinguts amics tots plegats. Realment m'ho heu posat difícil. Moltes gràcies a tots per les vostres paraules i dius-vos que jo crec que la memòria és com una novel·la, molt subjectiva. En la memòria i en la vida elegim el que volem recordar i també elegim els adjectius que utilitzarem. Els vostres, quan es refereixen a mi, han estat benèvols i generosos. Moltes gràcies per aquest acte i també per aquesta mirada que heu fet sobre la meva trajectòria de forma tan afectuosa. És impossible explicar la gènesi i el desenvolupament d'una trajectòria professional com la meva, sense parlar del marc i el moment polític en què es va produir, sense parlar de la dictadura i del trànsit cap a la democràcia, sense parlar de la nostra història més contemporània, i també és difícil de parlar de la meva praxis compromesa separant-la de la curta però complexa història del periodisme d'investigació. Una i altra van íntimament lligades. No sóc aficionat a mirar enrere, sempre ho he dit. Ho vaig fer en una època, quan em vaig dedicar sistemàticament a ficar el nas en el món del neofeixisme més virulent. Vaig aixecar catifes que amagaven els restes d'algun crim i tenia darrere meu escamots d'extrema dreta disposats a fer-me una cara nova. M'agrada molt més mirar endavant, intentant descobrir nous horitzons i assajant nous camins. No obstant, crec que és útil reconstruir el passat perquè ajuda a ordenar-lo, a acomodar-lo en el nostre cap i a posar-li límits. Aprofitant aquesta trobada, doncs, voldria compartir amb vosaltres una colla de reflexions sobre el passat i el futur del periodisme. Formo part d'una generació de periodistes que ens van formar en els darrers anys del règim franquista, una generació que va conèixer les camises blaves a les redaccions i els símbols de falange a les capçaleres de les publicacions, una generació que va patir les multes, la censura i les prohibicions informatives de la dictadura i va participar activament en l'anomenada
transició a la democràcia. Estàvem armats només amb les nostres il·lusions, les nostres ingenuïtats i les nostres màquines d'escriure. Però vàrem fer d'aquelles màquines d'escriure una eina en la lluita per eixamplar els horitzons informatius i consolidar la llibertat d'expressió. En aquell combat hi vàrem deixar baixes i moltes esgarrapades a la pell. Però cap dels que vàrem participar en aquella tasca ens penedim d'haver-ho fet. Crec que valgui la pena. En el camí, segur, ens vàrem deixar moltes coses, però aquell combat el vam guanyar. La mort de Franco no ens va agafar per sorpresa, la vèiem venir. Érem conscients de que aquell règim dictatorial s'acabava biològicament, però el que ningú sabia era la capacitat que tindria per regenerar-se i continuar existint. Les il·lusions per una societat més lliure i més justa podien més que qualsevol anàlisi estratègic. No estàvem preparats pel que ens queia a sobre, però en la nostra ingenuïtat estàvem disposats a canviar el món, almenys el món que teníem més a prop, el món que ens voltava. Els periodistes espanyols no teníem una tradició d'investigació, perquè aquesta tradició s'havia acabat amb la República. El periodisme d'investigació, tal com el coneixem actualment, està vinculat directament amb l'apropament de la democràcia i no es va començar a produir en estat pur fins a la mort de Franco. Algunes publicacions, especialment revistes, en els darrers anys de la dictadura, van fer un esforç interessant. Hi havia Triunfo, Cuadernos para el Diálogo, Doblón, Cambio 16 i Possible. En aquesta etapa, que va des de la mort de Franco a les eleccions del juny del 77, es va viure els inicis del periodisme d'investigació a Espanya. És cert que per nosaltres el cas Watergate va ser molt important. Al sortir d'una dictadura resultava molt temptador el fet de poder modificar el curs de la història a través del periodisme. L'ego periodístic, al verificar que era possible només amb un bon treball d'investigació enderrocar el propi president dels Estats Units, es va desenvolupar d'una manera infinita. No obstant, el periodisme d'investigació de la primera etapa de la transició política a Espanya va ser un periodisme de caràcter militant. Una bona part dels periodistes d'aquella època procedíem de les organitzacions de l'esquerra antifranquista i molts vam continuar amb aquell esperit militant en els primers anys de la transició. Un nostre principal objectiu era regenerar el panorama informatiu. Però a pesar que el canvi polític que va experimentar el país, els mitjans de comunicació mai van canviar de mans realment. En van aparèixer de nous, però tampoc van estar mai en mans dels periodistes. Passats els primers moments d'eufòria, on semblava que tot era possible, els nous grups empresarials es van dedicar molt més a convertir els mitjans que controlaven en màquines de fer diners que a convertir-los en veritables instruments de servei públic. I els periodistes que van participar en tot allò, en cos i ànima, ho van fer amb tota l'alegria del món. A pesar de tot el nostre bagatge polític, érem càndids des del punt de vista professional i, a més, bastant rudimentaris tècnicament parlant. En general, hi havia un desconeixement de les arrels del periodisme, però les redaccions imperava una moral de combat. Érem conscients de que la història ens estava passant per sota els peus i ens vèiem capaços de cantar-li les 40 sense pensar en els riscos a qui li fes falta. I la fórmula funcionava. Els empresaris van trobar una mina en aquests tipus de periodisme. Els militants actius convertits al periodisme d'investigació érem de gran utilitat i d'una ingenuïtat absoluta. Aquell instrument va ser el que van utilitzar a fons directors de mitjans de comunicació com Juan Luis Cebrián, El País, Juan Tomás de Sala, a Cambio 16, Sebastià Auger, a Mundo Diario, o Antonio Asensio, en el propi grup Z. Cap d'aquelles empreses va ser mai neutral.
el somni del Watergate només estava en els nostres caps. Mai va estar en el dels empresaris. Ells van tenir sempre interessos i nosaltres vam ser incapaços de detectar-los. A trets generals, el periodisme que es va fer en aquella època, des del polític a l'esportiu, està marcat pel boom del periodisme d'investigació. S'inicia la recuperació de la memòria històrica a través de donar veu als que no l'havien tingut durant 40 anys. Es fan entrevistes de testimonis de la Guerra Civil fins a aquell moment silenciats, els exilats que tornaven al país, i es porta a les pàgines de les publicacions temes fins llavors ignorats, la repressió que va seguir la Guerra Civil, les presons, els camps de concentració, les lluites del maquis, les vivències i fets dels lluitadors clandestins contra la dictadura. Paral·lelament a tot això, a la recuperació d'aquella història amagada, els periodistes ens van convertir en una mena de vigilants permanents de les noves estructures de poder que s'anaven consolidant. Aquella doble feina, a vegades triple, de recuperar el passat silenciat, vigilar el que s'estava construint de nou i denunciar els intents d'involució que s'anaven produint constantment, va ser realment esgotador. Especialment perquè les estructures informatives que van acompanyar aquest procés des del seu començament amb entusiasme, aviat es van situar en el nou panorama i es van dedicar a consolidar-se empresarialment al marge de qualsevol consideració ideològica. Franco ja no hi era, però les estructures franquistes van sobreviure encara molts anys després. El meu processament, per haver denunciat amb masses detalls l'actuació dels terroristes d'extrema dreta contra els nacionalistes bascos refugiats a França, va ser la prova més evident. Denunciar que els anomenats incontrolats no ho havien estat mai i que darrere de les seves actuacions criminals hi havia la mà dels serveis de seguretat va ser excessiu pel delicat estómac del poder. El pols amb l'Audiència Nacional va durar 5 anys i em va portar a viure un temps fora del país i a passar de nou per la presó, fins que preocupats pel suport de tots tipus d'organitzacions professionals i tips de contestar les preguntes sobre la meva situació, el govern de Felipe González va decidir donar-li una exclusió a través de l'indult. Amb el PSOE instal·lat a la Moncloa, l'eix central del periodisme d'investigació ja no era la involució, però apareix el fenomen de la corrupció. El to el va donar el cas Guerra, els negocis de la família del vicepresident del govern. Després, ho recordareu, va venir el cas Filesa, el finançament irregular de partits, la fugida de Luis Roldán, els excessos de la lluita terrorista, el cas Gal, i surten a la llum les martingales econòmiques de personatges de la Beautiful People, com els Albertos, Mario Conde, Mariano Rubio, Javier de la Rosa, i les relacions premsa-poder es tensen com mai. Els últims 5 anys del període socialista van ser de crispació política absoluta i la tasca dels periodistes d'investigació va ser decisiva. En la dècada dels 90 es produeix una nova variable. Els amos dels mitjans de comunicació s'entesten en una sèrie de batalles intestines entorn a l'actualitat política i econòmica que moltes vegades amaguen el desig de fer-se amb un tros més gran del pastís i forcen els periodistes d'investigació a entrar en una nova etapa. Apareix el periodisme de dossier, entès com una arma per pressionar els diferents protagonistes de la informació o els competidors més pròxims. A partir d'aquell moment, a més de verificar molt bé les dades que arriben a les redaccions, es fa necessari esbrinar la veritable intencionalitat dels autors de les filtracions. El panorama es complica molt, es degrada, i molts periodistes, abans de fer-se instrumentalitzar, prefereixen transformar les seves investigacions en llibres. S'inicia una davallada que no ha parat. És curiós comprovar actualment l'absència d'equips d'investigació en els grans mitjans informatius, però té una explicació. Per fer periodisme d'investigació
Fa falta professionals alliberats, fa falta temps, diners e independència editorial. El primer objectiu dels diaris és guanyar diners. I els equips d'investigació, per les seves pròpies peculiaritats, són entitats que moltes vegades escapen del control del mitjà. Costen molts diners, generen tensions dins de les redaccions, pensen autònomament, actuen autònomament i graten on altres no volen que es faci. En definitiva, es tornen incòmodes i són una font de problemes que no beneficien res als propietaris dels mitjans. Per això no els propicien. En aquests moments, els periodistes tenim al nostre abast la tecnologia més poderosa que hem tingut mai. Podem seguir qualsevol fet en directe, online. Tots estem constantment al lloro, o com vulgueu dir-li. Però aquesta immediatesa, que ho impregna tot, que ho domina tot, que sembla que ho possibilita tot, ens ha portat cap a un parany molt subtil. Avui estem immersos en un periodisme d'aparador, de formes exteriors i no de fons, un periodisme amb molt poca profunditat. Patim constantment el bombardeig de notícies i d'imatges, però sovint ens falten elements de reflexió i anàlisis, elements que ens permetin entendre què està passant, per què està passant i les conseqüències que tindrà el que està passant. Elements que ens ajudin a tenir criteri i a formar-nos una opinió. Des dels seus orígens, el periodisme ha estat un contrapoder i els periodistes han estat la consciència crítica de la societat. L'augment del periodisme light és preocupant. Un periodisme on prima el disseny sobre el contingut i on es fa difícil trobar-hi elements informatius de pes, d'aquells que t'aclareixen les idees. Dies enrere, una jove estudiant de periodisme, que deu córrer per aquí, em va fer una entrevista filmada per un treball de màster i em va preguntar si creia que actualment existia la censura. La resposta no va ser difícil. Aquest és un interrogant que tinc resolt des de fa molt temps. Crec que la censura, com figura institucional, va desaparèixer al mateix temps que la dictadura. Llavors va desaparèixer la censura en majúscula, però continua existint una censura en minúscula, una censura invisible, pragmàtica, ambiental, que es manifesta de forma sutil i que tots ens en passem dia sí, dia no, com si fossin caramels de menta, quasi bé sense donar-nos compte. És la censura lligada a expressions com políticament correcta o incorrecta, a això no toca o això toca, ja saps on estàs treballant o ja saps qui són els amics de l'amo o allò de sabem qui amarro però millor no ficar-hi el nas. Una censura que sovint s'amaga darrere del cofoisme professional, de la manca de curiositat, de l'ambició per ascendir, del desig d'agradar el poderós, del menyspreu dels més humils, de la por, i que ha donat lloc a una altra figura molt més perillosa, l'autocensura. La censura que fan els mateixos periodistes, que conscients de la manca de llocs de treball, de la precarietat existent en el sector, de la comunicació, procuren ser el menys incòmodes possible al poder, a tota mena de poders, defensen les cadires o on seuen de forma aferrissada i miren cada vegada més de no posar el dit a la nafra, no sigui que els hi caigui un clatellot de cop i volta, i aquesta és una situació inquietant, força inquietant. I resulta també preocupant la cada vegada més sovint aparició de noms de periodistes en sumaris oberts contra xarxes delictives o en casos de corrupció política. Noms de periodistes relacionats al marge i molt més enllà de la feina informativa amb narcotraficants, delinqüents, confidents i corruptes de tota mena. Periodistes acostumats
a traficar amb la informació i a treure benefici personal de les seves relacions informatives. Dies enrere, un responsable d'una unitat policial especialitzada em confirmava que en un sumari del jutjat d'instrucció número 1 de Barcelona, obert contra una xarxa de narcotraficants on apareixen Mossos d'Esquadra corruptes, Guàrdia Civil poc clars i policies nacionals més que tèrbols, també han aparegut el nom de 5 periodistes d'aquesta ciutat, alguns lligats a mitjans informatius força importants. No crec que tots ells es vegin obligats a passar pel jutjat en qualitat d'imputats per alguna figura delictiva, però després d'observar els seus moviments, d'escoltar les converses telefòniques i llegir certes declaracions, queda clar el seu nivell de moralitat i la postura ètica amb la que s'acostumen a moure per la vida. Des del punt de vista jurídic, no seran uns delinqüents, però són uns penques, em va dir textualment l'investigació policial. Més clar, l'aigua. Més enrere, un altre redactor d'un conegut diari de Madrid a Catalunya va ser processat per les seves relacions amb una colla de narcotraficants que introduïen containers de cocaïna a través del port de Barcelona. A Mallorca, recentment, dos periodistes han resultat embolicats amb la xarxa de corrupció política de les Illes, el Carl Gürtel, el de l'espionatge polític a la Comunitat de Madrid, el sumari Camps de València, el cas Malaia Marbella. Estan puntejats de noms de periodistes que s'han dedicat a fer la ola a personatges de la pitjor moralitat, a fer-los de consellers de comunicació i ajudar-los a refer la seva imatge malmesa per la justícia. A fer, en definitiva, un paper periodísticament patètic. Cal estar atents. Alerta, que diria el Ferran Monegal, que va ser company meu a l'Escola de Periodisme. Cal estar atents a aquesta promiscuïtat entre periodistes i delinqüents. Veure si va més. Cal insistir en que hi ha ratlles vermelles que deontològicament no es poden creuar en la praxis d'un periodisme honest, independent, no val tot. I en aquest sentit, encoratjo a que cases com aquesta, una facultat de comunicació, tinguin un paper cada vegada més important en la transformació i la regeneració del periodisme. Cal seguir modelant vocacions, cal seguir preparant metodològicament els futurs professionals, cal seguir armant culturalment a les noves lleves de comunicadors, cal continuar desvetllant la consciència crítica. Cases com aquesta, i també els col·legis professionals, s'haurien de convertir en bastions de resistència davant la banalització imperant en el món de la informació, d'aquesta corrent que tendeix a convertir-ho tot en una mena d'espectacle, enfortint-se del rigor i de l'ètica, en trinxeres d'on sortissin onades de nous professionals blindats davant el desànim i disposats a fer-ho cada vegada millor. Aquest serà el camí de la salvació, com deia un altre professor d'aquesta casa, per mi un amic i un referent, com era en Josep Maria Huertas, que deia que aquesta era la professió més bonica del món. Fa 30 anys jo estava a la primera línia de foc de la informació. Al meu costat hi havia gent com el Pedro J. Ramírez, Rafael Cid, Félix Bayón, Ricardo Cid, José Luis Morales, Antoni Català, Paco Elvira, Manuel Armengol, Carles Sánchez Costa, plegats, vàrem viure la història, vàrem estar on es feia la història. Avui, encara que desgraciadament alguns ja no hi són, altres han canviat molt i ho han oblidat tot, i uns pocs no volen recordar que hi eren, encara som un grapat els que mantenim la flama encesa. Jo, com ahir, continuo compartint la meva experiència en aquesta casa, fent programes de ràdio, planejant documentals, entrevistant a personatges interessants, preguntant, repreguntant i contrapreguntant,
treballant amb l'esperit i amb les mateixes pautes, intentant esbrinar embolics, recuperant la memòria històrica, estant latent a les corrents radicals de tots tipus que van apareixent. I com no, tocant els nassos al poder, al detorn. Això tant com puc. Gràcies a tots per la vostra paciència i per ser aquí. Si algú vol fer una pregunta, si vol intervenir, vol fer una pregunta al Xavier Vinader, alguna intervenció, algunes idees, en tot cas potser que obrin els llums de la sala i... Ja n'hi ha prou de preguntes, eh? Gràcies. Aprofiteu-lo, eh? Sí. És que se'ns fa gran, també, i a veure, l'heu d'aprofitar ara, això. No estarà tota la vida aquí, aquest home, o sigui que jo aprofitaria. Els estudiants allà darrere. Sí, veig per allà una mà. Sí, aquella noia. Endavant. No. Xavier, qui són els periodistes aquests que estan implicats? Va, digues. Això ho hem pensat ara, tots. Eh? Allà hi ha una pregunta. Allà. Aquella, una altra. Hola, bona tarda, Xavier. Bueno, i a la resta també. Bé, vostè que és periodista, si haguéssim de parlar de la competència, perquè diuen que aquesta professió té molta competència, llavors vostè què en pensa d'això? Creu que és una professió amb molta competència o realment això són maneres de parlar que té la gent? Jo penso que aquesta professió té un excés d'individualisme, en definitiva, aquí. Més que competència. La competència la creen les mateixes empreses. Mira, 25 anys enrere, 30 anys enrere, quan en aquest país les coses estaven magres i érem els que investigàvem, aquests temes érem 4 o 8, no érem 27. Saps el que fèiem? Per exemple, jo començava a investigar un tema, un atemptat de l'extrema dreta, una malifeta, qualsevol cosa. I jo treballava amb diaris, he treballat amb diaris i amb revistes. I deia, el dilluns publico això. I em posava en contacte amb altres companys, oficialment competents. Deia, jo el dilluns arribo fins aquí. Per què no segueixes tu el dimarts i el dimecres? I prens el relé. I un altre seguia el dijous i el divendres. I jo em tornava a enganxar al cap de setmana. I ens anàvem... em refereixo, hi havia una col·laboració tàcita, vull dir, en principi perquè arriscàvem molt, llavors en definitiva no se me'n fotia. El tema exclusiva, scoop, tot això no es passava ni pel cap. No? Lo important era que la informació sortís, que
la gent del nostre país s'enterés del que estava passant, de que hi havia perills d'involució, i per nosaltres potser teníem encara molt arraigat allò una consciència d'estar fent un servei públic, que això jo penso que amb els anys s'ha perdut bastant. Jo crec que són les empreses que estimulen aquesta competitivitat malentesa, i jo crec que hi ha... El periodisme és un treball en equip, és un treball en equip, i això no s'ha treballat. L'individualisme ha entrat en força, és un vector que ha entrat en força en aquesta professió, i l'ha malmesa. Xavi, jo. ¿Qué cosas se pueden aprender en una facultad de periodismo y qué cosas tienes que traer o en el ADN o encontrártelo en la calle? En una facultad de periodismo se aprende a hacer periodismo, metodología, yo pienso. Se aprende cultura, a ordenar las ideas, técnica, historia del periodismo, literatura, 50.000 cosas. Pero yo pienso que un buen periodista, un buen reportero, tiene cosas innatas. Un periodista es un buscador de historias, es como un cazador, tiene que tener nariz, tiene que tener la pituitaria educada, y se educa en la praxis, se educa husmeando mucho y metiendo las narices en muchos sitios, y a veces te la chamuscas, la nariz. Eso no se aprende en una facultad. Eso se tiene o no se tiene. En una facultad se educa y se moldea, y se arropa, y se le da cuerpo. Pero hay algunas características que yo pienso que un periodista las lleva encima. Bueno, buenas tardes, Xavier. ¿Con cheque en blanco trabajarías para Intereconomía? ¿Presentarías el gato al agua? Ni de coña, ¿no? No. ¿Lo considera usted periodismo lo que realiza Intereconomía? Me produciría úlcera. ¿Lo considero periodismo? No, lo considero propaganda, que es distinto. Lo considero panfletismo más que periodismo. Y ni punto pelota. Sí. Sí. Eso sí, ¿no? Sí, sí. Vale. ¿Qué eres de Intereconomía tú? Yo faría moltes, pero faré tres només. La primera es a propòsit de la primera intervenció, i parlant també de la guerra, quan parlaves de la República, quins són els mestres del mestre. La segona és que parlàvem de saturació informativa i que a vegades molta informació no ens fa més lliures ni més conscients, i tenir 270.000 documents de Wikileaks explicant com funciona el món, no sé qui els processarà. No? I l'altra era respecte al futur del periodisme d'investigació, que abans hi havia noms, jo, el Xavier sempre m'ha recordat una frase del Ramon Bertils que era: periodisme, tu fas periodisme d'investigació, deia, és que n'hi ha un altre. El periodisme és investigació, és que no hi ha cap més, si no és una altra cosa, no? És massatge. Jo diria que en els països catalans o l'estat espanyol, quin periodisme d'investigació tenim avui que no sigui de talonari, que també és una de les coses, mercantilitzant, també s'ha mercantilitzat això, pagar per informacions, que ja trenquem l'ADN de lo que és el periodisme. Gràcies, Xavier. A veure, els referents, els mestres del mestre, Bueno, a mi m'agrada sempre molt un periodista francès que es diu Albert Londres, que és a França el premi més important de periodisme, el Pulitzer francès, és el premi Albert Londres, que era un periodista de principis de segle, va començar la guerra del 14, en definitiva, i va morir als anys 30, quan venia de Xangai, després de fer un reportatge sobre la trata de blanques, la prostitució
i en el vaixell que el tornava, que tornava a França, va haver-hi una estranya explosió, es va enfonsar el vaixell i ell va morir. I Albert Londres deia, li preguntaven quina és la línia d'un periodista, quina és la línia, i deia, la línia per un periodista, per un reporter, només n'hi ha una, és la línia del ferrocarril, és muntar-te en un tren i anar-te als llocs a veure què passa. Vull dir, era això, era un globetrotter de la informació. Hi ha altres, podríem citar altres, el Hemingway d'una determinada època, m'ha agradat molt, hi ha altres periodistes, no? Hi ha tots els periodistes que van començar la investigació, el periodisme d'investigació als Estats Units, també al principi de segle. La segona pregunta que era, què em demanava? Wikileaks, què penso de Wikileaks? Bueno, per mi Wikileaks és un fenomen interessant. Per mi Wikileaks no és ni més ni menys que una font. Que una font interessantíssima. Clar, Wikileaks, per dir-ho d'alguna manera, ha facilitat la vida a una sèrie de diaris que el que han fet és posar-hi criteri, posar en solfa, donar-hi forma, perquè no han investigat res. Wikileaks els ha posat a sobre de la taula. La virtut de Wikileaks, veurem, jo no m'atreviria a dir si Wikileaks canviarà el periodisme d'investigació, si realment hi ha un abans i després de l'aparició de Wikileaks. Wikileaks el que ha fet és facilitar una caixa segura on algú anònimament pot depositar-hi coses i aquests els transmeten. Wikileaks funciona especialment en països anglosajons on hi ha una certa consciència cívica que no hi ha a la vella Europa i molt menys en els països llatins. Els funcionaris públics, des de sempre, i no voldria rememorar el cas dels papers del Pentàgono, en què un senyor del Departament d'Estat, que era un funcionari d'alt nivell, va facilitar al New York Times tota aquella colla de memoràndums sobre la guerra de Vietnam perquè estava fart de que els polítics de torn enganyessin el poble americà i ell tenia els documents reals. Llavors el que va fer es va jugar al tipo i la seva feina i anar a la presó i els hi va entregar, perquè en el món anglosaxó la mentida és un pecat molt gros. En el nostre món, en aquest món llatí, la mentida, doncs bueno, tens qui menys, allò, com el que posa'm a la caixa, no? Doncs bueno, mira que bé s'ho munta aquest, no? S'ha muntat bé, no? I tothom sap que aquell és un cara dura, de molt cuidado, però mira, s'ha muntat bé. Em refereixo que Wikileaks, jo sóc, evidentment, sóc un defensor de Wikileaks, i els ha donat una plantofada forta, als poderosos. Esperem que la reacció no sigui encara més forta i que ens quedem sense instruments que comencen a néixer com aquest. Si em permeteu, quan en Xavier deia que la línia d'un periodista és la línia del ferrocarril, jo recordo que Vázquez Montalbán deia que en Xavier Vinader agafava la línia del ferrocarril, agafava la línia 3 o la línia 4 o la línia 5, la línia de l'autobús i arribava als llocs dels fets abans que el cotxe patrulla. Sí, no els hi agradava gens, no? Hola, bona tarda, Xavier. Bona tarda. Si vostè pogués tornar enrere, faria el mateix que ha fet fins ara o es reprimiria moltes coses? No. Em sento molt bé com sóc. No reprimiria. Potser les coses... Home, clar, amb tot el que sé, amb tot el que porto a sobre, tornar enrere és una situació utòpica, no? Em plantejaria les coses... de forma més pausada, potser, no? No tan agosarada com les vaig plantejar
en una època, però jo sempre dic que hem fet el que hem fet, ho hem fet amb la millor intenció del món, amb una idea concreta, i és que en aquest país tothom vivís millor i que, en definitiva, que nos quiten lo bailao. Hola, quería preguntarle si cree en estos tiempos en los que las grandes empresas de comunicación no apuestan mucho por el periodismo de investigación, si esta salida, como casos como el de ProPública y otras organizaciones que reúnen fondos públicos y privados para poder llevar investigaciones que reúnen a periodistas en distintos países, al fin y al cabo la corrupción es una transnacional, ¿no? Pero no sé, que no tengo noticias de que haya algo similar aquí en España o en Cataluña. Quería saber si usted cree que hay condiciones en este momento para que un proyecto así, de esas características, en el que se haga una red de periodistas de investigación de aquí y de otros países pueda surgir. Bueno, no tienes noticias porque no existe, porque no hay. Yo no sé si puede existir. Yo lo veo realmente difícil, porque ProPública, este tipo de cosas funcionan en países alejaos de aquí, con otras tradiciones, en que las donaciones y las fundaciones funcionan de manera estable desde hace mucho tiempo. Desgraciadamente, en nuestra vieja sociedad, pues sí, hay gente que tiene mucho dinero. Y además gente, pues, progresiva, avanzada, de izquierdas. Pero yo conozco muy poco de esta gente, que estarían dispuestos a arriesgar una parte de su dinero en un proyecto periodístico. Aquí los proyectos periodísticos se han planificado y pensado siempre con la intención de sacar dinero, de que sean rentables. Y los proyectos que tú, algunos de los proyectos que tú me has mencionado, no tiene esa intención. Son proyectos a fondo perdido. Es una pena, pero es como si te planteas por qué en este país no hay un medio de comunicación gestionado por los propios periodistas. Pues no está, no ha habido nunca. En este país no hay ninguna sociedad de redactores, como tienen en Francia en Le Monde. En este país no hay un canal en Chené, que es un semanario humorístico de investigación que se remonta a principios del siglo XX, que no tiene ni un anuncio, que su fuerza son sus lectores. En este país no ha habido nunca ningún medio de comunicación que se haya sostenido solamente con las ventas. ¿Por qué? Pues porque venimos de otro tipo de tradiciones aquí, ¿no? Y entre otras cosas porque este país salió del Erial, y el Erial fue una guerra civil que diezmó el país y la intelectualidad de este país. A la mitad la mataron y a la otra mitad se fue al exilio, y luego 40 años de secano, que fueron los 40 años de la dictadura. Eso hace pensar y explica alguna de las cosas de la situación en la que aún estamos. Ah, bona tarda, aquí, Xavier. Xavier Ruiz. Un segon. Veig que hi ha moltes mans que s'aixequen. Farem tres últimes preguntes. Com ara no tallem, que ho hem demanat també, no? digues, perdona, eh? Bona tarda, sóc Adrià Ruiz, estudiant de la Facultat de Comunicació, i parlàvem ara dels mitjans, i perquè al cap i a la fi mana l'audiència i els mitjans posen el que l'audiència vol. No, si es fa aquest tipus de periodisme aquí a Espanya, no és perquè l'audiència reclama aquest tipus de periodisme i no un altre, potser. I després tinc una pregunta pel Jordi Évole, que quan vas decidir canviar les teves actuacions a Buenafuente pel Salvados, si va ser a causa de conèixer Xavier Vinader, i com qualificaries el teu programa?
què li diem? Bueno, l'audiència. Si vol t'explico, jo penso que l'audiència, el tema de l'audiència és una mica trampa. L'audiència la moldegem nosaltres. Tenim l'audiència una mica que hem creat. L'audiència respon a una determinada política cultural. En aquest país no hi ha hagut mai una política cultural en els mitjans de comunicació. Llavors, en definitiva, el tema de l'audiència, això és el que l'audiència vol, entens, és atribuir-se allò, una manera de populisme, és el que el poble quiere. El poble que quiere, entens? Vull dir, la Belén Esteban, de presidenta del... vull dir, com a candidata, no, no crec, siguem seriosos, entens? Això ens ho inventem una mica tots plegats, però no respon a la realitat. El que passa és que això funciona, va bé, dona diners. Fer aquest tipus de coses, aquest tipus de periodisme, és més barat que fer un altre. Vull dir, llavors, em defereixo que s'han d'omplir una sèrie de pàgines, s'han d'omplir una sèrie d'hores, el més baratet possible, entens? Vull dir, i a vendre. Clar, respon a una sèrie d'interessos econòmics. Com deia el Jordi abans, amb el tema de les empreses, com funcionen. No sé què penses tu. Vull dir. No, jo això de l'audiència, jo discrepo que és el que l'audiència vol i per això proliferen aquest tipus de programes. L'audiència vol moltes coses i el que passa és que si tu no li dones, aquesta audiència no té accés a aquestes coses. A TV3 s'han fet documentals en prime time que han fet un 25% de share. Han fet 800.000 espectadors i no sortia Belén Esteban. I s'han vist. Ara, si les altres cadenes, les cadenes privades, no aposten per això, un factor fonamental és l'econòmic. És molt més barat. El noi que preguntava abans per lo d'intereconomia, quan val aquella merda de tertúlia? Val molt poc. Val molt poc. Lo de la TDT ha sigut l'engany més gran que hem tingut en aquest país. De moment només està servint per veure l'ultradreta en alta definició. A mi ja m'estava bé abans, preferia veure-la en blanc i negre. Però han d'omplir 24 hores de programació uns canals nous que no tenen continguts i que tenen uns amos que sí que tenen un contingut ideològic que volen marcar per aquí i per allà de la manera més barata possible. I per això es fa aquella tertúlia de 3 hores per la nit, si no, no es faria. És molt més car fer els nens perduts del franquisme, molt més car. És molt més interessant, però no surt a compte. I bueno, ens hem de conformar i hem de seleccionar. I sobre mi, que jo crec que això és el que menys li interessa a la gent, segur que el Xavi Vinader ha influenciat i més del que ell es pensa en moltes de les coses que faig. I penso molt quan estava amb ell i quan sobretot ell em deia no et conformis amb la primera resposta, repregunta, contrapregunta i segur que bueno, de l'agrada del Buenafuente, el que faig ara, doncs ell ha tingut la seva influència segur. Sí, hola. Jo volia preguntar-te, Xavier, por todo esto que está ocurriendo en el mundo árabe, las juventudes, que nos dieras un poco tu visión. Y te voy a poner un poco en un compromiso con una segunda pregunta, que es si se puede hacer periodismo de investigación con sentido del humor y si eso estaría un poco cerca de la línea de lo que hace Jordi. Empezaré por la segunda. Yo creo que sí, que se puede hacer periodismo de investigación con un sentido del humor. Él hace cosas muy interesantes, con cierto sentido del humor. Yo recuerdo un reportaje suyo en el País Vasco, que, con un cierto tono irónico, era de un contenido de lo más serio, entre otras cosas que recuerdo. No es contradictorio una cosa con la otra. El periodismo de investigación no ha de ser de cara de palo, rígido, ni mucho menos. Respecto a los países árabes, es una lástima que el profesor Segura no esté aquí, porque él es un especialista en el tema del Islam. Yo conozco algunos de los países árabes. En una época viajé por ellos bastante, pero a mí lo que me parece es que
hay una llama encendida que se enciende en un momento determinado y cuando la gente tiene sed de libertad y de justicia y toma conciencia de que el colectivo es una fuerza importante, eso no hay quien lo pare. Túnez, Egipto, Yemen, Argelia, cualquier día Marruecos y algún día, ojalá, Arabia Saudita o los Emiratos. Vaya usted a saber. Yo pienso que es un fenómeno a seguir con mucho interés. A mí me parece que estamos delante de una situación a la parecida en el año 89 y 90, que se desmoronó el muro de Berlín y los países del este, uno detrás del otro, salieron del frío, salieron de los regímenes totalitarios y se embarcaron en la aventura de la democracia. Nadie lo pudo prever, ni la CIA, ni el MI6, ni todos los analistas del mundo juntos. No lo vieron venir, no lo vimos venir. Y ahora yo creo que tampoco vemos venir lo que puede pasar con todos estos países que están dominados por sátrapas al servicio de intereses y del imperialismo de las grandes potencias y del imperialismo de las grandes compañías económicas y petrolíferas, y que algún día eso se desmorona. ¿Puede haber empezado ese desmoronamiento? Pues no lo sé, pero ojalá así sea. Sí, Xavier, bona nit. Em dic Pedro Palacios i sóc periodista i conec el Xavier Benader des de l'examen d'ingrés a l'escola de periodisme. O sigui, no érem ni estudiants de periodisme. Després amb el Xavier hem compartit el Grupo Mundo, hem compartit Interviu, hem compartit hores molt dures per ell, que s'han comentat molt de passada el seu exili a París quan ell tenia enyorança d'aquesta terra i estava obligat a estar allà. Van viure el seu indult. O sigui, hem viscut moltes coses junts i del Xavier sempre hi ha hagut una mena de cliché que es deia: hombre, es que es un poco coñazo, porque siempre está con el tema este de las bandas ultras, de la internacional negra, de siempre con... En canvi, el Xavier és un reporter. Jo recordo un reportatge que a més jo li vaig encarregar perquè vaig gestionar jo el contacte. Te'n recordes? El Garbo. Com va reproduir la història d'aquell ciutadà català que va ser capaç de ser espia de Hitler i espia dels aliats. I quan va sorgir aquest tema, doncs el Xavier li va fer no una interrogatòria, allò va ser un... jo crec que ningú li havia fet un... li havia tret el suc de, no de partit, sinó de jugo, aquest personatge. De tota manera, es reconeix del Xavier sempre el seu compromís, la seva capacitat crítica, la seva capacitat extraordinària per la metodologia, però jo voldria destacar del Xavier un valor que per mi, des de fa més de 40 anys, el poso de relleu, que és la seva lleialtat. Lleialtat a les idees, primer lleialtat als seus orígens, lleialtat, per exemple, a Sabadell, lleialtat a la classe d'on ve, lleialtat a les seves idees, a la seva concepció del periodisme, lleialtat al seu concepte de comunicar, d'informar, i per fi, evidentment, lleialtat als amics. Jo crec que això l'honora molt, tant com persona com professional. Moltes gràcies, Xavier.